us convidem a un viatge pel temps en el que ens acostarem visualment al nostre barri del Poblet, denominació inicial que va quedar eclipsada posteriorment amb la construcció del Temple de la Sagrada Família. Ara, hi ha moltes veus que reivindiquen el nom del poblet, perquè el barri és molt més que el temple. És una amalgama de gent diversa que intentem, cada cop més, crear un teixit social de convivència. Comencem amb imatges de meitat del segle XIX, quan el poblet consistia en un conjunt de cases baixes als afores de la Barcelona de llavors. Camps de conreu i ramaderia, rieres i camins de trànsit. La història parlarà en forma d'imatges, fins a arribar al barri que avui coneixem. Bon viatge!
D'aquesta manera hem arribat al nostre present. Un present que volem que camini ben farcit de projectes i amb alegria pel segle XXI. Tothom som imprescindibles per teixir els fotogrames de la història del nostre barri. Tothom som el Poblet. Endavant, Poblet!